Què tal? Molt bona tarda. Benvinguts a aquesta tarda Urban, al Saló Urban Rubí, que com saben estem fent aquí a la plaça Pearson i a la plaça de la nova estació. No em diguin que no ha quedat una tarda preciosa per construir junts la ciutat. Això, de fet, és el que fem en aquest Saló, explicar què és l'agenda Urbana 2030 i alhora construir entre totes i tots el Rubí del futur, que si ho fem entre tots i totes segur que tothom queda més content i arribem a més una mica més lluny. Aquestes butaques tan xules que ens han posat aquí a la plaça de la nova estació serviran per rebre els convidats d'aquesta tarda, que són gent que en saben molt i que ens ajudaran a aprendre, a entendre també alguns dels objectius de l'Agenda 2030 i a veure què hem fet, què estem fent ja a Rubí per caminar cap a aquests objectius, que si pensen això del 2030 està aquí a la cantonada i potser que comencem a posar fil a l'agulla. Som a la plaça de la nova estació, tenim la xocolata a punt per berenar aquí també a la plaça de la nova estació, tallers al doctor Pearson per nens i per nenes, per gent jove també, i si sou a casa i ens esteu veient és que us heu connectat a www.radiorubí.cat, l'emissora de la ràdio municipal de la ciutat. Saludem el primer convidat d'aquesta tarda, que és el Joan Gallissa i Oms, que és el director de l'àrea de projecció de la ciutat, cultura i esports, que ens ve a parlar de la proposta Color. Joan, som-hi, va! Ara vostès l'haurien d'aplaudir, perquè si no, així, exacte. Seus aquí a la butaca? I tant. Benvingut a les butaques, que haurien de ser sofà, però són butaques. Són molt maques, aquestes butaques. Que sí? Sí, són còmodes. Les coneixes? Les conec bastant. D'on venen? Biblioteca. Biblioteca, que ens ha quedat tot com molt lligadet, eh? Sí. Coneixement, construcció, agenda 2030. Has fet una volteta pel saló aquest matí? Sí. Què t'ha semblat? Fantàstic. Fantàstic. Gent, paradetes, gent... Bon temps. Bon temps? Un no bon ens dissabte. Ha plogut? No ens ha plogut. Això és important. Pensa parlar-nos de color, sí. Així, amb majúscules, que és la proposta de Rubí que reivindica el color com a part de la identitat de la ciutat. Així, en titular, sona molt bé. Anem a concretar. Què és això de color, Joan? I tant. Mira, pensa que el color... Ara se'ns ha girat bé, eh? Sí. Hem invocat tant el bon temps que ens hem passat. Això ens passa per parlar. El color, mira, és molt... Ai, que no acabarem amb la fi de la pobresa ni amb les ciutats i comunitats sostenibles o DSU, jo diria segons A. Endavant, Joan, va, color. El color en aquesta ciutat està arrelat fins i tot en el seu propi nom, perquè el color forma part de la nostra història. El nom de la ciutat ve d'una antiga rubricata, una polis que amb Ptolomeu al segle II va ubicar en aquesta zona, i està relacionat amb les pròpies argiles de les terres que envolten el nostre municipi. Heu de pensar que fins a mitjans del segle XX, és a dir, no fa gaires anys, una part del Llobregat quedava tenyit d'un color vermellós que eren de les terres que portava la nostra riera. Li surt el llicenciat en història, el Joan. Li surt de dins, que no el pot aturar, eh? És el meu tema, eh? Sí, endavant, endavant. Per tant, aquest color que va impregnant, que està al subsol del nostre territori, que l'ha fet créixer amb aquesta riquesa, no? És un subsol ric amb ferros, formen part de la identitat pròpia de la ciutat i se li dona un nom, no? El Rubí, hem fet un petit estudi etimològic, dona una gamma de colors terrosos, vermellosos, que formen part de la pròpia identitat geològica del terme. Encara no m'has dit què és color. Color és tot el que envolta la nostra ciutat. La nostra ciutat és un grapat de gens, tenim empadronades més d'un centenar de nacionalitats, això és color. Color és la diversitat, és les diferents cultures que porten aquesta gent, que viuen en aquest territori, però que a més es mouen, no? Que estem ara davant d'aquesta estació de ferrocarrils, que mou gent, que venen a treballar alguns d'ells en les zones industrials. Color també està dins d'aquestes 11 zones industrials de la ciutat que aporten productes, que aporten materials, però que també aporten coneixements, perquè el color també és coneixement amb tota la seva diversitat. Color és els nostres edificis, però també les pintures que decoren aquestes façanes. També és color tot el que va circulant dins dels eixos comercials de la ciutat. Per tant, color és filosofia, és coneixement
i també és història. Coneixement, filosofia... Com s'arriba a la imatge de color? Van tenir una col·laboració molt bona a Medra. Ells van fer un estudi, van estar treballant amb el nom de la ciutat i després aquí ho van començar a desenvolupar. Van fer diferents versions d'una pedra de rubí i els hi van anar donant un hexàgon. Aquest hexàgon, que és untat amb diversos hexàgons, i si mires, per exemple, les pintures que es van realitzar a la terra, al paviment de Pere Esmandia, fan com un rusc. Un rusc que vol dir cohesió, que vol dir que un color amb un altre es poden relacionar i poden conviure. Sí, sí, que t'ho he comprat tot des del principi, no em miris així. Sí, sí. T'estic intentant convèncer. No, jo... Vamos. Estàs convençuda ja? I tant, d'entrada. Llavors, amb aquest treball amb ells, que va ser molt interessant, ells van poder desenvolupar aquesta proposta, que també és proposta, però també és explicació al mateix temps, no? I van encaixant en seguida amb el que creiem que podria servir a la ciutat. Moltes coses, coneixement, filosofia, cohesió social, també és intervenció a l'espai públic. Sí. Color és portar el color també a carrers i a places. Aquí tenim bancs amb l'arc de Sant Martí, que ja ens estan dient una cosa. Som molt a prop del barri de les Torres, de dos murals espectaculars, el de la Caputxa Vermella i el de Pinocho, que va fer la gent de grafit, de l'Uri. És imprescindible la col·laboració amb els artistes de la ciutat per portar color. Sí, perquè els artistes són veritables soldats del color i les seves armes són pinzells, són llapisos, són les pistoles aquelles que utilitzen per grafitejar. És imprescindible poder col·laborar amb ells, perquè a més ells aporten, a part d'una riquesa a l'hora de la barreja de colors, també a plasmar-ho, per exemple, el que estaves comentant, no? Les pintures de gran format que s'han realitzat en aquest barri. És imprescindible poder tenir aquesta col·laboració amb ells, perquè això fa que la gent passi pel carrer i directament diguis, ostres, ai, què ha passat aquí, no? Aquestes façanes, aquestes mitgeres, es converteixen en aparadors d'una ciutat que es resisteix, tot i que el gris també és un color, es resisteix a la grisor i vol passar a un color més divers, més ampli. I també tenim les pintures aquí molt a prop del celler, no? Una paret de totxos, una paret que era el petit feo, perquè les parets protegides són les parets que formen part de les naus principals del celler cooperatiu, del César Martinell. Hi havia una sala annexa que se l'ha banyat d'una nova imatge, una imatge que, tot i no ser de colors vius, sí que dona una informació molt clara. No? Aquí estem parlant de gènere, estem parlant de dones que treballaven en la vinya, amb la vinya que també està totalment arrelada al nostre passat, i al nostre passat, però que també és present, perquè el celler forma part. T'ho estic lligant tot. Se'n riu. Que no, que ho fas molt bé. Que ja no ets a preguntar-te res més, ja està, ja ho tens tot. Ja està. Ja hem acabat. Color és estratègia cultural i de projecció de la ciutat, és evident, eh? De fet, fa una mica el que fem aquí, amb l'Agenda 2030, dir què som i cap on volem anar. M'ho compres, això? T'ho compro. M'ho compres, eh? T'ho compro. Molt bé. Quina part de color necessita i veu de la participació ciutadana? Mira, a la participació ciutadana, amb el tema del color, per exemple, nosaltres hem fet exercicis a la setmana del color, que la fem el mes de març, relacionat amb el Dia Internacional del Color i de la Diversitat. Aquí el que busquem és, o el que es treballa, és poder tenir una participació tant amb els veïns a l'hora de seleccionar a on anem a fer noves intervencions artístiques, però també hem fet fins ara una programació de taules rodones, de xerrades, on la ciutat que volem, la ciutat que és relacionada amb el color, on cal posar més color, on professionals que venen d'altres llocs, d'altres ciutats, d'altres línies de coneixement, està tornant el vent. Sí, el podeu parar, el vent, una miqueta? Que ens molesta, no? Això és participació, i la participació el que fa és enriquir els projectes que després estem desenvolupant al llarg de l'any. Deixa'm preguntar-te pel PAIC, també.
ho llegiré. Pla d'Acció i Innovació Cultural, que justament vol definir també a través de la participació ciutadana l'estratègia cultural de la ciutat. Anem a la innovació. Per què calia fer-ho diferent? Innovació, bueno, això és molt important. Clar, per això t'ho pregunto, perquè és important. La innovació en els plans de cultura o en el pla de cultura que vol desenvolupar aquesta ciutat és important perquè hem de tenir present que tota programació s'ha d'apropar a la realitat dels seus usuaris. Val? Si tots nosaltres, a bote pronto, diem, per anar al teatre, primer utilitzem una sèrie de dispositius, la major part de nosaltres mirem al Google o mirem al mòbil informacions o mirem apps de... Això vol dir que hi ha un punt d'innovació que ja no és tanta innovació, perquè sí que és una realitat que de vegades el món cultural ha estat una miqueta de banda. Nosaltres necessitem incorporar-ho per poder tenir un resultat final que sigui no només un bon producte, sinó que serveixi. I perquè serveixi, aquesta innovació ha d'estar dins del pla de cultura. Com va anar? Quina resposta heu de tenir de la ciutadania i de les entitats amb aquesta voluntat de fer-ho diferent? Doncs mira, vam fer un procés de participació a la biblioteca, segurament... Amb aquestes butaques que tenim aquí. Va utilitzar aquestes butaques, on es van convidar no només membres del teixit associatiu, que també, sinó tots els agents culturals que van poder detectar, des d'artistes fins a professionals de diferents àmbits. Es van crear unes taules sectorials perquè cadascú doncs, pogués sentir-se envoltat de la gent amb qui podia compartir més temes. I després es va fer una trobada general per compartir el que cada una d'aquestes taules sectorials havia dit. Tot això estem en un procés que es va posar tot dins una gran cassola, es va remenar, i ara estem en el procés de treure-ho de la cassola i anar-ho a emplatar. I emplatar-ho. M'encanten les metàfores gastronòmiques, Joan. Gràcies. També és cultura, la gastronomia. Sí, i tant, no seré jo. No seré jo que et contradigui en això. No fa gaire sentia, ara citaré el Moisés Rodríguez, que és el regidor de Projecció de Cultura, que és aquí, que és com una mica estrany citar-lo, quan l'home és aquí, però vaja, en tot cas. Ell deia, això va funcionar al moment que els polítics vam sortir de l'escena i vam deixar que les entitats, que la ciutadania, fes bullir l'olla per si mateix. Aviam, l'important... Més o menys, va dir això, eh? L'important és que els diferents agents culturals poguessin parlar. A nivell polític també es va fer una trobada a l'Ateneu, em sembla recordar, amb els diferents portaveus amb representació al ple municipal. I ells van fer la seva feina, però era molt important que en el moment en què estaven els agents parlant del dia a dia, dels diferents necessitats que es troben, doncs davant també de la relació amb la pròpia administració, o on anar a buscar ajuts, suports o maneres de difusió, poguessin estar en els seus grups com si haguéssim una miqueta tancats, no? En aquestes taules sectorials. Perquè després ja ho emplatarem i ja podrem repartir aquests plats i veure com podem arribar millor a l'ús d'aquesta cultura. Mira, anem acabant, però jo acabarem les entrevistes d'aquesta tarda. Tu veies l'1, 2, 3? Sí. Sí, eh? Sí, sí. Has dit allò de 1, 2, 3, respondre otra vez? Sí. Val. Jo ara intentaré, et proposo un joc, sí? Uh-huh. Que és a veure quants ODS, quants objectius de desenvolupament sostenible podem extreure o vincular a la proposta color. Sí? No. Jo en dic un, tu en dius un altre. Val. Vale? I aviam fins on arribem. Faig així perquè tinc xuleta. Vale? Perquè menys, no m'atrevia, la tinc al revés, no. Clar, és que si no era com molt atracar-los. Val? Molt bé. Vale. Comences tu? No, comença tu. No. Començo jo? Sí. Vale, ODS 4, educació de qualitat. Sí. Segur. No, ja ho sé que sí, ara has dit tu. 3, salut i benestar. Què has dit? 3, salut i benestar. Vale, 5, igualtat de gènere. Ha de ser ràpid, que si no... 8, treball digne i creixement econòmic. Reducció de les desigualtats, no sé si sabeu. 11, ciutats i comunitats sostenibles. Pau, justícia i institucions sòlides. I... 17, aliances per aconseguir els objectius. Sí? Sí, ho deixem aquí? Sí, n'hem tret un munt, no? No hi ha ODS cultural. Per què no hi ha ODS de cultura aquí? Segurament perquè ho són tots, al final. Oi? Les Nacions Unides se n'han deixat una, clar, oi que sí? Truquem-los? Truquem-los. Ara mateix. Moltes gràcies, Joan. Una abraçada. Gràcies per venir.